Hola, aquest és un vídeo per explicar-te com t'has de registrar a Mendeley per tenir el compte institucional de la UVic. Per fer-ho, anirem a la pàgina web de la biblioteca. Des d'aquí, www.uvic.cat/biblioteca, anirem al Cerca tot i buscarem el recurs del Mendeley. Veureu que ens surten molts resultats i llavors simplement per l'esquerra filtrarem el que posa catàleg de la biblioteca. I un cop aquí, veiem que ja indica accés restringit als usuaris de les diverses universitats per poder fer el registre. Si estem a casa, veureu que ens demanarà que ens identifiquem com el campus virtual i llavors ja ens apareixerà aquesta pàgina. Si estem dintre de la universitat, com és el meu cas, no ens demanarà res. I anem aquí en el centre de la pantalla, a dalt, que posa Create Account. A partir d'aquí, simplement és indicar el registre que has de fer, és a dir, nom, cognom, l'adreça de correu electrònic amb la que et vols registrar. Si tens qualsevol dubte, pots passar per la biblioteca.